polítiques públiques seria la capacitat de resposta des de l'àmbit del sector públic a problemes que no tenen sortida a la interacció social més voluntària i més tranquil·la. A l'hora de canviar aquestes polítiques també ens agradaria ser una mica més protagonistes d'aquestes polítiques. I el tercer sector ha demostrat que té capacitat de resposta en aquest terreny. Els mitjans de comunicació són altaveu de lo que passa a nivell social, però un altaveu desigual. No totes les veus tenen la mateixa capacitat de ser reforçades en el seu missatge. La igualtat d'oportunitats, si no va acompanyada d'un reconeixement de que les capacitats de sortida són diferents, això no funciona. Jo crec que estem en un procés de canvi, és a dir, que hi ha hagut, durant molts anys hem imaginat des de la ciutadania que el que havia de resoldre els problemes socials, si no podíem nosaltres mateixos, havia de ser l'Estat. Ara l'Estat té greus problemes per mantenir aquesta posició, bàsicament per una crisi fiscal que és molt estructural, o sigui, no estem en una crisi, sinó que estem en un canvi d'època, és a dir, no tornarem enrere. La gent està disposada, diguem-ne, a apostar per productes i per sistemes, diguem-ne, de producció que incorporin no només un valor de canvi, sinó també un valor social. Un valor tan important com el de la igualtat o el de la llibertat és el de la diversitat. A l'àmbit en el que a mi m'agrada pensar últimament és en l'àmbit de la comunitat, que un no se salvarà sense l'altre i que no és possible fer de free rider, no és possible anar pel teu compte, sinó que has de treballar d'una manera col·lectiva. No crec que hauríem d'estar en contra d'un procés d'individualització, sinó en contra de l'individualisme. És a dir, hem de reconèixer que cada vegada més l'autonomia personal és un valor, discapacitat vol dir capacitats diferents, i que per tant busquem amb les diferents formes de coneixement, de compromís, de capacitat d'implicació, oportunitats des del punt de vista social. La LISMI per si sola va ser un avenç, però per si sola no és la resposta. Segurament hem d'anar una mica més enllà. El pitjor que ens pot passar és el que alguns em diuen que passa ara. Em diuen ara no hi ha res millor que ser discapacitat per aconseguir feina. Per exemple, amb Norberto Bobbio, que és un professor italià que havia treballat molt en temes de democràcia i tal, i que em semblava una persona molt potent, i fins i tot va fer un llibre amb aquest tema de la bellesa, al final de la seva vida, que es deia De Senectute, copiant també un llibre que ja es havia fet, em sembla que era el Sèneca, i intentant posar de relleu la significació que tenia el fet de ser vell, de ser gran i de poder seguir incorporant valor en el seu entorn.